Hola! Què tal? Benvinguts. Vos ha agradat la meva entrada en escena? Bam! Què tal? Com esteu? Com estan les vostres famílies? Espero que bé. M'heu trobat a faltar? Espero que sí. Però sí, per eixa raó estic així. Perquè sé que m'heu trobat a faltar i que m'estimeu molt. Ai... Bueno, benvinguts. Val? Esta és la nova manera que ens trobarem nosaltres. Té una part roïna, que és que no me podeu preguntar dubtes. De totes maneres, segurament habilitaré uns foros o uns chats, diguem, dins d'aules, per si qualsevol dubte me podeu preguntar. Però té l'avantatge de que no és tard damunt de vosaltres. A veure, tu, calla. Fes el favor de seure bé. Lleva les cames damunt de la taula. No dormes ahí dins. No dormes damunt la motxilla. Bueno, ara podeu dormir igual. Mireu que bé, Ara. Cosetes. Com funcionarem? Us faré una tasca. Que suposarà, és el mateix que quan us dic. Teniu uns deures. Normalment, per a fer aquesta tasca, haureu d'estudiar el llibre o els apunts de classe, perquè ara estarem repassant, o uns vídeos que vos prepararé, que serà l'explicació de classe de tota la vida. Llavors, al quadern, ho escriu tot, i més endavant ja veurem, li podreu fer una foto i així no jo controlar. Però, de moment, està saturat el sistema, deixarem per més endavant. Fareu un qüestionari online. A veure, este qüestionari no és per a ficar-vos la nota, és per a veure si, més o menys, heu fet alguna cosa, i sobretot per a detectar problemes, tant per vosaltres com per a mi. És a dir, jo sabré qui té dubtes i vosaltres mateixos sabreu, no m'ha quedat clar perquè no sé fer el qüestionari. El qüestionari és molt ràpid perquè estarà basat, són els mateixos enunciats que vos he enviat als deures, un poc desordenats, però que només heu d'agarrar i diu exercici 4, apartat D de la pàgina 125. Aneu al quadern, molt bé. Així, apunte dins del qüestionari, ja està. O sigui, és ràpid. Una volta heu fet els deures, és automàtic. És consultat. Per tant, per favor, sinceritat. Haveu vist esta coseta així que pareix això. És com un angelet volant. El que he comentat. Sigueu sincers perquè és per a identificar problemes. I els dubtes que jo detecte, doncs farem un vídeo després per aclarir aquests dubtes. Qüestions importants. Al qüestionari, per un tema, els qüestionaris, mireu, a aules són... O sigui, m'he tirat un dia sencer fer un qüestionari d'estos, per a cadascun dels cursos. I precisament no soc nou en les tecnologies, m'he dedicat més de 10 anys a treballar en ordinador. Per tant, com la feina se m'amuntonava, al final vaig dir, molt bé, he trobat un sistema de fer-lo més ràpid. Però aquest sistema, el problema que té és que no me permet ni ficar accents, no me permet ni ficar accents, ni apòstrofs, ni ser trencades, ni superíndex, o sigui, potències. Per tant, més d'una llança quedarà més d'una llanca, sense l'accent, sense l'apòstrofe i sense la C trencada. I no és que el professor sigui borinot, és que no puc ficar-lo. Està clar? 3 mitjos de X. Què faré per a ficar 3 mitjos de X en els qüestionaris? Això. Això són 3 mitjos de X. És exactament la mateixa cosa. Com no puc ficar aquesta fracció, ficaré una barrera. I el 2x al quadrat, 3x al quadrat, com hi quedarà? Simplement 2x2. 3x2. O sigui, vosaltres vos imagineu que quan està el 2 després de la x, significa que està al quadrat. Ja està. Bueno, una més. El símbol del producte tampoc el puc ficar. Per tant, el que faré és deixar els dos parèntesis junts i per omissió, això se fa molt sovint, ja sabeu que estan multiplicant-se. Molt bé. Doncs ara, a treballar. Me'n vaig. Adeu.